es plantava la cera en ple de remei i des de la veda seguien els seus llums. El seu llum de colors, un llum desfilassat, seguien les músiques estelles, les músiques humils, les cantades badades, toien els xiulits, s'endevinaven lents, els cavalls de cartró, pujaven i baixaven. Hi havia les parelles que buscaven les ombres, les balenes del riu vell i solemne. Era un amor efímer, aprimat i precari. Era un amor i prou. Els bancs de la breda, veia els llums de la fira, i tot pagava a voltes. L'amor tornava a invitar, tot ho redimia, i tot hi tornava una pasta i dolça confiança. Les mans entre les mans, el gran bes a la boca, i l'altra volta al carrer del mar. Endavant era un dels cantador, el cotus nàsser, la vida endavà, demà. Era un demà de versos, el còtel en el colí, una secreta dolça confiança en la vida.